Contra Melilla. Bueno, partit molt difícil per la connotació que té ja. Viatge molt llarg, amb unes dates que ens ha costat una miqueta com fer el viatge, no? Al final anem amb tren, avió, l'endemà... Bueno, però cap excusa. La dificultat està amb tot això, però és que tots els partits són difícils i més jugant fora de casa. Contra un equip molt complet, una plantilla llarga, canviat algunes peces, sobretot interiors, jugadors amb experiència de lliga, jugadors amb talent, jugadors físics, jugadors que ja estaven l'any passat allà. Per tant, jo crec que una de les plantilles i dels equips bons de la lliga amb un camp complicat de guanyar, però bueno, nosaltres amb la intenció de seguir millorant les nostres coses, seguir fent bé el que sabem fer i millorar el que hem fet malament, tenir bona mentalitat per competir fins al final i si es pot guanyar. Una victòria contra el Melilla canvia una mica l'objectiu de l'equip? No canviarà l'objectiu, però sí que és una victòria fora, valdrà el doble en aquesta segona volta, ens apropa més a l'objectiu, o quasi, ja ho tenim a tocar, d'estabilitzar-nos a la Lliga per primer any en l'Aleport i mantenir-nos perquè l'any que ve puguem tornar a jugar. Per tant, cada victòria suma i fora de casa valen el doble, sí. I per acabar, ens pots fer una valoració més detallada del Melilla? Un club històric a la competició? Bueno, un entrenador amb un ajudant que ja porten 2 anys junts, que s'entenen a la perfecció i que porta molts anys a la categoria, l'Alejandro, fent molt bones temporades, jugant molt serio, sempre saben el que juguen els seus equips, amb una defensa agressiva, i després per posicions, 2 jugadors per posició, amb els 5 on n'hi ha 3, 2 bons bases, Javi Marín creixent cada temporada, director, però fa més coses, quan l'equip necessita que anoti, anota. Un jugador com Wintering, que és un anotador pur, que és elèctric, petit, però se'n va cap a dintre amb molta facilitat i també té molts punts a les mans. Després, 2 exteriors molt diferents. Mister és un molt bon tirador, letal, jo crec que molt bo sortint d'indirectes per tirar 3, jugant de 2, bon 1 contra 1 també, i Camba molt més físic, un toro, 1 contra 1 tant a dretes com a esquerres i que pot tirar també. En els 3 2 promeses, amb Miquel Sans, un jugador molt físic, que va amb el rebot, que quan es queda sol la fica, i el Dedovic, que és també molt bon tirador, d'spot-up, pot jugar al poste, ajuda en el rebot, pot fer moltes coses, no? Els 4, doncs, el mateix, un jugador amb experiència i un altre que ve cedit pel Fuenlabrada, però que és un prospect molt bon, que segurament acabarà jugant a la Lliga Endesa. Molt físics els 2, van molt bé el rebot, amb capacitat els 2 per tirar de fora, però també hem jugat en poste, jugar 1 contra 1 de cares. Bé, i els 3 pivots, en Valle, molt bo jugant al pick and roll i al pick and pop, tirant molt bé de fora, més rebot, Tonsingic, més de lo mismo, i Tiu el coneixem menys, també em sembla un jugador molt físic i que va al rebot. Per tant, una plantilla jo crec que molt completa, molt equilibrada i que ens ho posarà molt difícil, però nosaltres anem amb totes les ganes, ja que fem un viatge tan llarg com a mínim, fer-lo i que ens serveixi per jugar bé, per intentar guanyar i per seguir creixent.